Sí, hola, bon dia a tothom. Jo potser per lligar una mica amb el que acaba d'explicar en Carles, us llegiria una cita que em va passar en Jordi Penyarroja l'altre dia, sabent que faríem aquest acte, no? I fa referència al que suposadament és el bressol, el bressol dels conquistadores, el gran territori d'Extremadura. Està relacionat també amb el setge de Barcelona de 1700. Uau, ja disparen. Està relacionat amb el setge de Barcelona de 1713, i amb la qual cosa lligaríem amb el memorial 1714, amb el qual d'alguna manera represento i dono el meu suport a aquest acte. I està enviat des de Madrid al duque de Popoli durant el setge de Barcelona de l'any 1713. La cita és de Sant Pere Miquel, el llibre de la Nació Catalana a l'Avenç, el 1906. Parla de que enviaran 20 batallons d'extremenys. Diu, los 20 batallones extremeños le llegarán muy disminuidos por una acostumbrada deserción, pues los extremeños, en quitando sus países, se sienten por perdidos. Jo no m'imagino els conquistadors que quan surten de la terreta estan atabalats. Això parla del 1713. Si els conquistadors eren del segle anterior o potser d'aquella època, sona estrany. Dit això, començaré la meva presentació, que d'entrada jo us he de dir que no soc cap erudit. M'ha costat temps i treballs redactar això, però ho he fet a fi de bé per contribuir d'alguna manera, encara que sigui poc, a aquest acte. El títol seria l'estructura política catalana i l'Amèrica colonial primigènia. Nosaltres, des de l'exposició passada del Memorial 1614, proposem com a nom, en lloc de la Corona d'Aragó, Regne de Catalunya. En algun moment ho introdueixo, altres no, però la idea nostra és que a poc hem de tenir un discurs propi, i el discurs propi passa per una terminologia pròpia. Començo. Una mirada desapassionada i lliure de prejudicis mostraria les capitulacions de Santa Fe signades el 17 d'abril de 1492 entre el rei Ferran, la reina Isabel i Cristòfor Colom com un document cabdal del Regne de Catalunya i de la història del Nou Món. Les capitulacions tenen un gran valor diplomàtic i institucional. Ens permeten conèixer els precedents de la història del nostre país i com era la primera estructura política que Europa imposa a Amèrica. Les capitulacions de Santa Fe, per alguns conegudes com capitulacions de Cristòfor Colom, són un pacte o contracte entre els reis i Colom. Ja sé com disparar, El document és enregistrat i guardat a l'Arxiu Reial de Barcelona i la seva redacció segueix la tradició de la Cancelleria Reial Catalana. Del text de les capitulacions publicats per Frederic Udina Martorell al col·loqui de la Ràpida de 1979 ens crida l'atenció que en relació a Colom diu que se l'anomena virrei, almirall i governador com a compensació del que ha descobert a la mar oceànica. Repeteixo, com a compensació del que ha descobert a la mar oceànica i del que descobrirà en el proper viatge. Sembla donar a entendre l'existència d'un viatge anterior fet pel mateix Colom en la línia assenyalada per Luis Ulloa. No cal dir que els càrrecs rebuts són genuïnament catalans, en el cas del virrei i del governador general, sense corresponent a Castella. En el cas de l'almirall, si bé sí que existeix a Castella, i les capitulacions que refereixen en concret, però com assenyala de forma completa Lluís Vilbeny en el seu llibre Cristòfor Colom, Príncep de Catalunya, a la Corona d'Aragó aquesta figura era plenament vigent i desenvolupant la tasca que el seu nom indica, cosa que no passava a Castella en aquell moment, on no deixava de ser un càrrec honorífic. A Vicenç Vives, l'any 1947, a la segona assemblea americanista celebrada a Sevilla, assenyala que Castella, el 1492, estava mancada de la rica experiència de govern de la Corona d'Aragó i, per tant, i trobant-se en la necessitat d'improvisar un règim administratiu i jurisdiccional per a la Jove Amèrica, va acudir a l'única font on podrien trobar-ho, és a dir, a la complexa organització estatal que havien elaborat els reis del Casal de Barcelona.
Nosaltres, a la vista del que avui sabem sobre aquest fet, no creiem que fos Castella la que fes aquesta feina, sinó que van ser els propis catalans de diferents parts del Regne de Catalunya els que van dur a terme en primera instància la magna obra del descobriment per a Europa, la conquesta i l'evangelització d'Amèrica, amb interferències, en desplaçament i en darrer terme la suplantació per part de Castella. Reclamem, però, el mèrit per la primera acció i volem escatir els errors i les causes que no ens van permetre completar la feina començada per tal d'aprendre per avui d'aquella experiència històrica. Amb el discurs Catalunya i Amèrica inaugural del curs acadèmic 1980-82 al Ateneu de Barcelonès, Miquel Coll i l'entorn cita Vives en els termes que ho he fet anteriorment i conclou en referència amb el que aquell diu: si les estructures d'Amèrica van ser calcades damunt de les nostres i l'esperit que les va fer servir va ser tot un altre, en certa manera contrari al que les havia donat naixença. Si l'esperit i forma, perdó, torno a llegir que això, no. Diu, si les estructures d'Amèrica van ser calcades damunt les nostres, l'esperit que les va fer servir va ser tot un altre, en certa manera contrari al que els havia donat naixença. Si l'esperit i forma s'haguessin correspost plenament, la sort d'Amèrica hispànica hauria pogut ser molt diferent i probablement millor, i les relacions orgàniques entre les noves terres i les velles haurien pogut subsistir perdurablement al llarg dels segles. Entre la comunicació d'en Vicenç Vives i d'en Coll a l'entorn havien passat 35 anys, un en plena dictadura i l'altre dins d'una normalitat democràtica. Els dos anuncien que l'estructura política, per una raó o per una altra, havia passat a Amèrica. En Coll de l'entorn avança una hipòtesi que si la colonització hagués estat plenament feta per la corona d'Aragó, el resultat hauria estat millor per tothom. Amb el llibre de Cristòfol Colom, Príncep de Catalunya, de l'any 2006, d'en Jordi Bilbeny, després d'analitzar exhaustivament tot el publicat en relació a la institució del virregnat, i conclou: el virregnat colombí és una síntesi dels diversos virregnats que es donen en els diferents estats de la monarquia catalana, en noves i naturals facultats per adaptar-se al nou món, a unes estructures de poder encara per desenvolupar i fruit de les noves conquestes catalanes. Fa referència a la proposta de Jesús Lalín de Abadia per fer un estudi comparat del virregnat o lloctinència Aragó o València, Sicília, Nàpols, Catalunya, per completar-ho a Amèrica, on apareix com a tal institució similar. De l'aportació de Jesús Lalinde, Jordi Bilbeny descriu que s'hi dedueix que com que la institució virregnal és comuna a tots els territoris de la Corona d'Aragó i atès que a Amèrica hi havia reis, els nous territoris han de pertànyer a la Corona d'Aragó. Avui tenim molt més a mà documents com el Teixeira, en Guillot ens ha demostrat molt més, del segle XVI, que omple en sentit de domini el continent americà de banderes catalanes i fa que amb els nostres dies siguin molt més vells del que havien estat segurament durant els darrers 300 anys. I la gent es pregunta quin sentit tenen aquestes banderes catalanes assenyalant possessió sobre Amèrica. O una altra pregunta a fer-se és quina és la causa primera que genera el concepte polític de federalisme a Amèrica? Qui el porta d'Europa? França? Castella? Portugal? Anglaterra? Potser rellegint amb uns altres ulls les capitulacions de Santa Fe i els documents que les acompanyen i prenent esment el que el Regne de Catalunya era a finals del segle XV, trobaríem les respostes i podríem descobrir aquesta vegada també un nou món. Perquè la conclusió que arribo és que no ens han amagat l'origen català de Colom, sinó el que ens han amagat és Catalunya, i aquell fet és conseqüència d'aquest. Bé, amics i amigues, esperem que l'Utge cataló bufi novament i el seu cor i a l'anada ens ompli de força i de coratge, perquè la feina a fer és hercúlia. Gràcies per la seva atenció, bona nit i tapa't.